Els últims atacs a la franja de Gaza han reactivat els activistes més coneguts en favor de la causa palestina. És el cas de Roger Waters, fundador de Pink Floyd, que aprofita la seva gira, que ara passa per Barcelona, per denunciar aquesta situació. Ahir va fer una conferència a Sant Andreu. Poder escoltar una estrella del rock de primera mà, saber què pensa del món, per què es compromet amb una causa, o tenir simplement curiositat per veure-la en directe. Totes eren raons vàlides per la gent que feia cua ahir a la tarda a Sant Andreu. No vinc per Roger Waters, sinó per el tema de Palestina. Home, Roger Waters està molt bé, no? M'interessa molt la xerrada, perquè trobo que és un tema que no surt prou en els mitjans i també vull informar-me més. Justament entendre per què rebia tantes crítiques per un concert que havia de celebrar a Israel és el que va fer Roger Waters ara fa 12 anys. Va parlar amb gent de tots dos bàndols i es va acostar al mur que separa Jerusalem de Betlem. It fills me with horror, the thought of being, you know, constrained by something like this is horrific. The following year I went back and I traveled all over the West Bank, and until you've been there it's hard to describe how shocking it is. So I experienced this imperial, colonialist, racist, apartheid system going on and determined at the time to speak out. És el que fa ara allà on va de gira. Denuncia que a Palestina es vulneren drets humans i intenta convèncer altres artistes que no vagin a Israel a actuar, no sense perills, com el de ser titllat d'antisemita. If you support the Palestinians, there's a price to be paid. There's an establishment who will try to destroy you. They've tried to destroy me. Mentre dins la xerrada, sense càmeres, es debatia sobre la recent matança de 32 palestins a Gaza, a fora n'hi havia que volien simplement una firma estampada als seus discs. El mànager va recollir els vinils i els va tornar signats. Els fans sempre seran els fans.